Els Mossos d'Esquadra, creats el 1719 i amb 3 segles d'experiència, són el cos policial més antic d'Europa i, de fet, el més antic del món. La seva trajectòria constitueix una preciosa herència cultural que, arrelada en el passat, es projecta cap al futur. Al llarg de la seva història, la uniformitat, l'equipament i els colors corporatius han contribuït a conferir al cos la seva singular personalitat. L'origen dels Mossos es remunta al període final de la Guerra de Successió, quan les tropes de Felip V ocupen Catalunya. Les noves autoritats utilitzen l'exèrcit per controlar el territori i durant el 1719 mobilitzen esquadres de paisanos, pagats per pobles i viles, per reprimir la dissidència política, combatre lladres, bandits i mirar d'assegurar l'ordre en un país que viu, amb turbulència, una postguerra duríssima i conflictiva. Els esquadristes d'aquest primer moment van vestits amb la seva roba privada, tot i que algunes unitats, com les esquadres de Valls, presenten precedents d'uniformitat. Les esquadres es reorganitzen entre 1723 i 1728. Els ja anomenats Mossos d'Esquadra rebran uniforme i equips subministrats per la monarquia. A partir de 1729, la uniformitat queda sistematitzada i serà similar a la que utilitzen tradicionalment els miquelets: jupa, mitges vermelles, calces i gambeto blau, i un llacet vermell al tricorni. S'armen amb dues pistoles i una escopeta catalana. Els Mossos, gent coneixedora del país i amb capacitat per desplaçar-se pels llocs més feréstecs, combaten amb eficàcia els malfactors i ajuden a protegir la població. A finals del segle XVIII, les esquadres de Catalunya són un cos totalment consolidat i disposen de destacaments a diferents zones del país. La uniformitat manté els trets característics de les tropes d'infanteria lleugera, però s'adapta a la moda i incorpora nous elements, com la faldilleta anomenada basquinya i les calces viades. A partir de 1793, els Mossos s'incorporen a l'esforç de guerra contra la República Francesa de 1793. Els capots substitueixen els gambetos i els tricornis evolucionen cap als bicornis, que són després substituïts pels barrets de copa. I pocs anys després es veuen immersos en la terrible Guerra del Francès, on actuen al servei de la Junta Superior de Catalunya. En acabar la guerra contra Napoleó, el 1817, amb el capità general Castaños, els Mossos es reorganitzen. Una real ordre estableix com ha de ser la indumentària: barret de copa, amb escarpela vermella, gec vermell, camisa amb mocador negre, armilla d'indianes, faixa, calces viades i gambeto blau. Van armats amb una escopeta o carabina, sabre, dues pistoles en xarpa i baioneta curta. A partir de 1824, el gec passa a ser de color blau, de manera definitiva. El gambeto continua igual, però les calces viades s'abandonen en favor del blau. Amb la nova indumentària, els Mossos s'enfronten a un panorama polític canviant, que tan aviat els situa perseguint realistes com reprimint rebels socials. Durant les guerres carlines, tant realistes com liberals mantenen unitats de Mossos d'Esquadra. A partir dels anys 40 del segle XIX, la situació de Catalunya canvia. La revolució industrial del vapor transforma el país en poques dècades i fa créixer les ciutats. Alhora, l'antic règim espanyol dona pas a un nou estat, que s'apressa a crear una nova força policial, la Guàrdia Civil. Els Mossos mantenen la seva presència al camp, però incideixen poc a les ciutats industrials. Tanmateix, la uniformitat i l'equipament continuen evolucionant. Els pantalons blaus o blancs substitueixen les calces, el gec amb coll alt i la camisa amb mocador negre es mantenen. L'armament el conformen carabines de pistó i sabrets. Amb la Revolució Democràtica de 1868, la Gloriosa, imposada pel general Prim, els Mossos són dissolts al mateix temps que s'intenta potenciar la Guàrdia Civil com a cos hegemònic a tot l'Estat. El 1877, i en un context d'enfortiment de l'Estat monàrquic, la Diputació de Barcelona decideix posar en actiu novament el cos de Mossos d'Esquadra, que assumeixen com a tasca principal la seguretat als entorns rurals. De nou la figura atàvica d'un cos protector plana pels camps de Catalunya. Els gecs, ara amb collet baix, la camisa amb corbata i els pantalons blaus o blancs, tipifiquen el nou període.
Amb el canvi de segle, els tradicionals barrets de copa deixen pas finalment a les gorres de plat. S'introdueixen també en aquest moment les capes d'hivern. Alhora, l'armament d'avantcàrrega és substituït per carrabines i fusells de retrocàrrega, de tipus Remington i Mauser. Amb l'arribada de la Segona República i la instauració de la Generalitat, els Mossos d'Esquadra prenen embranzida i esdevenen una peça policial important, que garanteix la seguretat de les noves institucions. El 1936, els Mossos prenen les armes per defensar la legalitat republicana. La uniformitat s'adapta a la nova situació. Les granotes esdevenen usuals en les activitats de diari. També s'utilitzen camises militars, gorretes de caserna i caçadores de cuir. Al llarg del conflicte, els Mossos estan presents al front i a la rereguarda. Protegeixen la gent i les instal·lacions estratègiques, asseguren la producció de les indústries de guerra i garanteixen l'ordre públic. El 1939, amb l'ocupació de Catalunya per les tropes franquistes, el cos de Mossos es dissol. El 1950, la Diputació de Barcelona decideix restaurar el cos de Mossos d'Esquadra. Els efectius són molt limitats i la seva activitat es restringeix a protegir el Palau i les instal·lacions dependents de la Diputació. La uniformitat es manté similar a la dels anys 30, si bé les insígnies i els emblemes són les de la dictadura franquista. És en aquest període que es recupera el barret de copa com a element distintiu del vestit de gala. Amb la restauració de la Generalitat Provisional, el 1977, les expectatives del cos de Mossos creixen. Els successius i nous governs autonòmics decideixen reconvertir el minúscul cos de Mossos de la Diputació en la nova policia de Catalunya. I el 1983, amb la llei de creació de la policia autonòmica, s'inicia una fase d'expansió del cos de Mossos d'Esquadra, que deixa d'estar definitivament sota control militar. D'altra banda, les dones passen a tenir responsabilitats en el cos. El 1985 es crea l'Escola de Policia de Catalunya, que sistematitzarà la formació de les noves promocions de Mossos. De resultes de la nova situació, la uniformitat es renova per fer front als nous desafiaments, amb vestits d'home, de dona, d'hivern, d'estiu i de mitja gala. El 1994, la Llei de Policia de la Generalitat possibilita el desplegament territorial dels Mossos d'Esquadra com a policia integral, que substitueix les forces i els cossos de seguretat de l'Estat. Funcions de policia integral motiven la creació d'unitats diverses i especialitzades, i això implica noves uniformitats i nous equipaments. De llavors ençà, els Mossos d'Esquadra han demostrat que és un cos policial eficaç i modern, que té a més un valor afegit, una tradició de respecte a la gent fonamentada en una llarga història de servei al país.